tasques de la regidoria de benestar social en general, i a les altres un poc més, doncs, en conveni amb la Universitat Rovira i Virgili, fem aquestes conferències. I avui, doncs, tenim el honor de que ens acompanyi el Josep Maria Bruqueras i Bar. En Josep Maria Bruqueras, arquitecte tècnic. No ho dic perquè la gent, el que faig de coses, sembla que sigui arquitecte i jo el que no, si no soc, perquè em presumiré el que no soc, el que no soc. Ara m'ha anat la meva roba reta, jo, però si s'ho creuen, que s'ho creguin. No? Professora secundària també, i la seva obra doncs, ha anat enfocada cap al modernisme. Autor de Pesnes i Llibres, mancada de Com a Estona, i la primera obra va ser la arquitectura de Tarragona, al segle XIX, i després es va cap al segle XII, d'època romànica, i a partir d'aquí doncs, ha anat arquitectura de moltes ciutats. Aleshores, avui el que ens apropa és a la cultura i a l'obra de Jujol, arquitecte doncs, que va deixar el seu llegat aquí a les comarques de Tarragona. I res, passo la paraula al professor, que ens donarà la seva versió de l'obra. No, no, no. Se'm sent o no se'm sent? Sí. A part del que has dit, ho agraeixo molt, també m'agrada dir a mi, jo soc de Reus, els de Reus no ens agrada dir que som de Reus, encara que ja fa molts anys que em porto i estic a Tarragona. Dos terços de la meva vida he dit a Tarragona. No, i llavors, com he dit, som de tècnic i he estat gairebé 30 anys en funció de secundària, de tipus tècnic, de formació professional, i els últims 7 vaig estar natació i quart d'ESO i batxillerat, primer segon de batxillerat. Ja, des del punt de vista, i des que em vaig jubilar, doncs, bueno, baixaré tot això de les aules d'extensió universitària, aules grans de la UDRB, em vaig posar en contacte i el porto 8 o 10 anys, la Senya, i anar a la Tebre, amb la Tebre, aquí la comarca de Tarragona, Tarragona, Constantí, el Pirates va estar a la Llunga del Camp, al Vendrell, a Reus, a Falset, a Cuber, bueno. I els meus temes, tal com ha dit la presentadora, doncs bàsicament, últimament m'ha dedico bàsicament al poder social. Però també ha dit una cosa, que és, el primer llibre meu, que ja he publicat, no vull dir, però vaig dir, ja pot poder. I el primer va ser l'any 80, amb la llibreria Guardes, a Tarragona, si recordeu, allà al costat del Metropol hi havia la llibreria Guardes. Arquitectura de Tarragona, segle XIX. Després, l'any 85, vaig fer Tomb de Malalts, que coneixeu Reus, plaça de Pell, la Malalt de Jesús, Martí Folguera, a cantonada de l'Hotel Gaudí, Robuster, Sant Pere, plaça de la Sang, la Malalt de Santa. Bueno, i el Pallol, aquell procés petitet de plaça de Tomb i la plaça de la Sang. I després sí que és cert que l'any passat, esclar, quan vaig fer segle XIX, va haver una exposició d'un de l'Operació Fotogràfica de Tarragona, l'Antoni Roca del Pentinat, que treballava a l'Eiber, perquè ja l'Eiber quan estava al costat de les Cristianes, allà a la Rambla, va fer una exposició de tota la part de fotografia. I llavors jo, després de la segle XIX, vaig fer tota la part de la Rambla de Llavut, la part que hi havia a Tarragona, Casa Montoliu, Casa Penals, Casa Castellarnau, tots els edificis més aviat mitjavals. Llavors vaig anar a veure, mira, va ser alcalde 12 anys, el Ballesteros, estic parlant de l'any 86-87, i va dir, he fet aquest llibre, m'agradaria fer de la parada. I amb allò que si l'altre ja està exaurit, doncs fem-ho tot. Llavors vaig incorporar, vaig fer una mica la trampeta, la trampa, incorporar la tradició romànica que hi ha a Tarragona. La capella Sant Pau dintre del seminari, Santa Tecla Orella, que va fer tot just, ara s'ho veu, per la gent, Santa Maria del Miracle sota l'Anfita, que no s'ha dit tot el món. Llavors, per això, un llibre que va dir a l'Ajuntament de Tarragona, l'any 91, Arquitectura de Tarragona, des del segle XII. Després jo vaig estar gairebé 10 anys al Complex Educatiu de Tarragona, a l'antiga Universitat Laboral, i a l'any 56, no, a l'any 2006, 50 anys de la inauguració de la Universitat Laboral Francisco Franco, quan vaig ser professor, doncs llavors vaig fer un llibre sobre la laboral. I després ja he passat llibres del modernisme, ja des del 2014, de Tarragona, i després, ara que dèiem d'ella, no sé si algú
té referències del llibre Casa Navas i el modernisme contra la província de Tarragona. Que va sortir per Sant Jordi del 21. Tamany petit, 600 pàgines, jo no vinc a vendre llibres, perquè el risc jo no el vaig cobrar, jo vaig cobrar una tallada pura, però després a l'any 22 va sortir el mateix, tapadura, de regal, 500 pàgines, el que sigui. Vale. Vale, ara, parlem del Monjó. Doncs ara m'assisto perquè ara llegiré una mica quatre notes, dates biogràfiques del Josep Maria Monjó. Nascut a Tarragona. Va néixer a la plaça, al costat de l'Iglesia de Sant Joan, la parròquia de Sant Joan. Allà hi havia l'escola, el seu pare era el director i tenia, en aquell moment tenia l'habitatge. Mira, el seu pare, Andreu Jutjol, era mestre i un llum de la seu de l'alcalde. La seva mare, Teresa Tiner, Pires, era de Monàs. Llavors ell va néixer allà, però ja als 6 anys se van anar a viure a Gràcia Barcelona. És nascut a Tarragona, però ja, ja dic, als 6 anys, ja l'any 1885, ja se'n va anar a viure a Barcelona, a Via de Gràcia, on estudià a l'escola del barri i a la Via Plàstic de Dibuix, que ja era una de les seves aficions. I des de ben petit manifestar dues grans qualitats respecte a la duresa de l'enginy i una sensibilitat sorprenent pel color i per la forma. El 1891, ell va néixer a l'any 79, comença els estudis de batxillerat a l'Institut Provincial de Barcelona i 5 anys després tingui el títol de batxiller. Pujol s'estimava tant el paisatge de les comarques de Tarragona, els espais oberts, deshabitats i assolellats, tot i que la major part de la seva vida va viure en un pis de Barcelona. Li agradava la música, especialment la de Bach, i el seu estil arquitectònic, per exemple, era el barroc. El 1896 comença els estudis de Ciències a la Facultat de Ciències de la Universitat de Barcelona i posteriorment a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona a partir de l'any 1901, quan Domènec i Montaner n'era el director. O sigui, el Domènec i Montaner el millor i el generació com el Pau Gaudí. Per això que aquest any, i potser ja esteu al cas, aquest any és el centenari de la mort de la Dolors. Del Domènec i Montaner va morir l'any 1923. I per tant, el 2023 fa 100 anys. Doncs ara hi ha hagut un congrés amb 4 jornades, una a Canet de Mar, dues a Barcelona i ja veig. Obtingué el títol d'arquitecte a l'any 1906, o sigui, acaba la carrera a l'any, quan tenia ja 27 anys, eh? I que acaba d'acabar no tan jove, eh? Bueno, en aquella època també molts arquitectes acabaven i va fer un projecte de final de carrera sobre uns baixos públics. A l'Escola d'Arquitectura fou una del Francesc de Paula del Villar, que va ser primer arquitecte de la Sagrada Família, però després va haver un problema amb la Iglesia. Penseu que la Sagrada Família, que ja ho sabeu, mai la Sagrada Família ha tingut un euro, una pesseta de l'administració. Tot ha sigut, eren temples i adorn, i sempre de les alboides, dels feligresos, dels cristians, dels catòlics, etc. No? Doncs aquí va ser una del Francesc de Paula del Villar, aquest arquitecte, del Domènec Montaner, del Benissa, i de l'August Font i Carreras. Durant el seu estudi, Jutjol va rebre la influència del neogoticisme, dominant, sobretot, Violent de Dur, francès, l'emergència floral i vital de Domènec i la formulació estructural i geomètrica de Gaudí, especialment representada a la seva família. La influència que va suposar Gaudí ja es presenta, ja està present als treballs quan era estudiant, quan era universitari. El 1927 es va casar, ja tenia 48 anys, amb la seva cosina, Teresa Giver, i s'instal·là, visqué a la Rambla de Catalunya, de Barcelona. Del matrimoni van néixer 3 fills, Teresa, Tecla i Josep Maria. Els 3 fills, o sigui, els 3 fills sempre han viscut. Amb els pares, van venir els pares, i després ells, un germà, no s'han casat cap, i hi ha d'haver. El Josep Maria, que és el petit, és el que viu als Pallaresos. La Tecla, la mitjana, va morir ja fa 7-8 anys, que va fer algunes rehabilitació i pintures de l'Església de Vistabella, a la Secuta de Vistabella, i la germana gran, amb 92 anys, va morir ara farà, i encara no fa 2 anys. Com molts arquitectes modernistes catalans, Pujol va viure un període d'exaltació dels valors catalanistes i d'allunyament respecte a la política i la cultura
central de Madrid. La defensa dels seus ideals va fer que patís penalitat durant la Guerra Civil i això va afectar seriosament a la salut i la seva capacitat de cercar objectes grans. Les seves malalties cròniques van calmar l'alça el 1 de maig del 49. Per què? Perquè és el dia que es mor. El dematí del mateix dia, el 1 de maig, va anar a missa allà als caputxins de la Iglesia de Pompeia, de la Diagonal, tocant quasi la presa de Gràcia. I a la tarda volia una perforació intestinal. Fon quedat al cementiri de Montjuïc, amb un mitjo familiar i amb una làpida dissenyada per ell mateix. Però ara, darrerament, les fulles estan als tallers. I ara no sé si es pot dir, volien enterrar la Tarragona i la família, que jo tinc, si no pagues cada any el que sigui, i surt el motiu oficial de la província, no te n'enteres, i quan vols pitjor, t'acordes que no... Llavors, quan vivien els pallaresos, que van fer una casa entre mitgeres, que hi ha tres plantes, un ascensor i així, doncs el van enterrar allà, amb un acte molt correcte, un dissabte al dematí, amb una coral, l'alcalde, o sigui, va ser molt, molt dinàmic. I va ja ser. Mentre Jujol estudiava, anem a classes professionals. Mentre Jujol estava estudiant, es volia dir el cercle format en tot de l'arquitecte Antoni Maria Gallissa, catedràtic d'arquitectura amb qui va col·laborar fent alguns petits projectes, com esgrafiat, disseny de baranes, portes, moles, tot allò que era motiu de decoratiu. Pujol va quedar molt marcat per aquestes col·laboracions fins al punt de considerar a Gallissa com el seu autèntic mestre. Però amb la prematura mort de Gallissa, a l'any 1903, entrà a treballar a l'estudi de l'arquitecte Josep Font i Humà, amb qui col·laborà amb les reformes del Palau Sabassona. El Palau aquest és l'actual, l'Ateneu de Barcelona i el carrer Gòria. Cap a l'any 1905, encara abans d'acabar els estudis, participà a l'obra d'Antoni Gaudí, amb qui va col·laborar a la Pedrera, la Casa Major i el Parc Güell, entre altres obres. Després ell va ser professor interí i va guanyar les oposicions de professor de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona i, posteriorment, la plaça de Catedral. A més de les seves activitats com a arquitecte, també va desenvolupar una interessant activitat com a dibuixant i com a escultor d'infant, activitat amb la qual, de la qual va ser professor a l'Escola de Treball de Barcelona, l'any 24. El 1926 és nomenat arquitecte municipal de Sant Joan d'Espanya. Cada que va exercir fins que es va morir. O sigui, va estar 23 anys d'arquitecte municipal. A part del que després va obrir a Tarragona, Tarragona i les comarques, a Sant Joan d'Espí hi ha dues obres. Jo als anys 70-75, que ja m'interessava en aquests temes, sempre del Jujol deien que hi havia cinc obres importantíssimes. Dues a Sant Joan d'Espí, la Torre de la Creu i Carmena, que és on està actualment el museu. A part que ja té 25 edificis, hi ha una altra modernista molt interessant. I després tres van tenir aquí al Camp de Tarragona, com són el Santuari del Montferri, Cal d'Ofum dels Pallaresos i la Iglesia de Vista. Això s'hi va demanar. Ell pensava que l'única vegada que sortí de Catalunya, a l'Espanya sí que va estar fora, però a l'estranger, diguéssim, per Europa únicament, va ser quan se va casar, que va estar 3 mesos a l'Espanya. I després també va estar, que van fer amb el Gaudí alguna cosa a la catedral de Mallorca. L'única passa que tot el que van fer, pràcticament, un cadiram del cor, dels canonges, o que sigui, no els hi va agradar la gent, i van tindre que fer, com qui diu, sortir per cames. Però a part del que després anava a veure ja, i passarem ja les imatges, a part d'aquí el que tenim, a Barcelona té 21 obres, Barcelona. El més conegut és això la gent ho sap, la plaça d'Espanya és disseny del Montjuïc. Després hi ha la casa aquella, la casa Planís, diagonal amb carrer Sicília, que és la que es va enamorar un dia caminant allà a l'actor amb el Tomàs. I després els tallers Manyac, el carrer Ferran, el Ferran és el que es va a la plaça d'Angola fins a la Rambla, que són les coses més importants. Però que també sapigueu que hi ha obra seva a Badalona, a Capellades, a Cornellà, a Guimarà, el que he dit del Palma de Mallorca, Santa Coloma de Cervelló i Vilanova i Sant Joan.
Doncs vinga, ara ja passem les imatges i ara, primera imatge. Anem passant. Aquí, quatre... Pujol, arquitecte, dibuixant, pintor, escultor, dissenyador, artesà. Tardaura, per viure 70, 1879, 1940. Les fotografies més jove i després més jove. Anem passant. Ara farem primer Tarragona, farem després la ruta interior, que jo dic, la, després la de la costa. Tot el que hi ha a Tarragona del Pujol. Vinc, terra, vinc un poc, de Ximenes, el Camí, bueno, anem passant. Vinc. Suposo que tinc més Ximenes, tot passa pel Metropol, no? Sí, sí. Passa, passa. Quan entrem, a la Rambla, allà a la Seva, allà al número 46 de la Rambla, ens veurem això, que és un peix, i és es va fer un pic d'això ja a temps a mi. Vinga, anem entrant. Ara ja veurem. Passa, passa. Bueno, el papi ve, quan entrem tot el passadís aquell. Aquest ja està quasi quan ja entres a la... per anar al teatre. Vinga, va passar. Tot el passadís aquell. Ves passant. Aquest color són dos seus. Aquests grocs, després veurem uns blaus elèctrics. Aquests vermells també molt contundents, i és passant. Quan passem tot el passadís, perquè esclar, la Rambla està aquí i el teatre el tenim aquí baix, baixant unes escoles, eh? O sigui, el carrer Martí d'allà que hi ha pràcticament un desnivell de tota una planta, no? I llavors, quan, després de veure el Bobret, sobretot quan es veu una fotografia de tot el teatre, volia ser com un vaixell. Llavors, aquí ja veieu aquesta porta balconera, que és finestra, no és una porta, però si s'obre, el dies abans del jardí, no? Doncs tot això ja veieu que són conclusos dels pescadors, és passant. Quan entres en el passadís, hi ha tota una barana, que no és les baranes convencionals dels teatres, són d'una altra manera, i també aquí sembla que estiguis principalment amb un vaixell, i després té la gràcia de convertir la barana en un celler. Que llavors el mudador que hi havia allà llavors, se sentava aquí, controlava la gent que venia pel passadís, la gent que estava allà a la sala, la platea, i a l'amfiteatre, etcètera. El passadís. Vinga. Mosaic hidràulic, el terra, què passa? I quan entres quasi ja estàs per baixar el pati de butaca, de la vall, que hi ha uns pilars, tota una sèrie d'incrustacions, potser la foto no es veu gaire, però una incrustació de corals, de peixos, etcètera, més passa. Més pilar, vinga. I en set que trobes, com si fos bones, una llum, doncs com si fos un llenç de gats. Allà, com si estiguessis amb un, no li ho dic, un submarí, els sostres. Passa, passa. Aquí baixa les escales. Veig una altra vegada, hi ha moltes cal·ligrafies, moltes i moltes referències inclús religioses, marianes, més bé. El teatre aquest és molt... Tothom ha estat al teatre aquest? Sí. Alguns deien que únicament no ho diu, eh? Únicament aquest pilar va entrar en canvi. A la Guerra Civil va caure una bomba al costat del que sigui i no va passar res. O sigui que també, des del punt de vista de l'arquitecte és passant. Si mires al teatre, hi havia un bocadil, el dipòsit d'aigua que estava a la teulada, ara vol veure també algunes fotos una mica de la coberta d'aquest passadís, doncs hi havia aquesta, bueno, tot aquest disseny de ferro, i especialment, que després diré una cosa que no és meva, però jo l'he llegit d'altres historiadors i arquitectes, jo sembla una corona d'espines, però jo soc fogueret. I quan doncs, se va fer la reforma del teatre, això va desaparèixer. Si algú, que no dic si l'arquitecte, el parellador, l'encarregat de les obres, de l'empresa, o algun treballador, es va portar cap a casa, però va donar la nit, inclús a nivell del policia o el que sigui, llavors el van recuperar. Però això algú se'n va portar a casa. Passa. Aquí esteu una mica la coberta aquesta, la barana que es veu, ben passada. Aquesta barana... Tot això és el sostre del passeig d'aquest, que entres al teatre, eh?
que es fa. El teatre era del patronat obrer, el teatre era de la Iglesia. I també van estar un dia el Gaudí, ell, i el tal Gaudí va dir, bueno, li oferien el Gaudí per fer el teatre. I el, no sé si se'n recordeu, va sortir un llibre d'un que viu a Reus, quan és de Riudoms, o al revés, és de Reus i viu a Riudoms, que estava fent una conferència de biblioteca pública de Roma, allà al carrer Gasòmetre, i ell té la teoria que el teatre és el Gaudí. I llavors el que es fa allò de veient, tant de bo així és de Gaudí, si es pot documentar és de Gaudí. Però en canvi, vaja, no és del Gaudí, perquè sí que és cert que el vicari general del Bautista Grau de Espinós, doncs, i amb el principal representant de la Iglesia, que també era un cap de part del Congrés, i que volien tindre una sala això per fer teatre amb la canalla, i els pastorets i el que sigui, no? Doncs, visitar una altra unica que era fos l'arquitecte, i llavors ahir, i va dir, no, aquí hi ha un arquitecte de terror, i tu has acabat a la darrera, doncs, i encarrega aquí. Després, és un dels meus arguments, no? Perquè jo sigui de Reus, que sabeu la història aquella, si de Reus o de Reus, que tot aquí hi ha d'hora. Després, aquí el vicari general, dues coses. Una, quan sa germana els mora i deixa orfe amb una nena, amb una boda, del Gaudí, perquè el marit era còmic i es dedicava a la bohèmia o el que sigui, van consensuar que la nena aquesta estigués interna al col·legi de Jesús Maria, al carrer de Jesús Maria. I d'aquí ve, que suposo que esteu al cap, fins i tot que la gent ho sàpiga, l'única obra que tenim al cap de Tarragona, el Gaudí, bueno, la província, l'única obra que hi ha del Gaudí és a l'altar i al relicari ostensori de la Iglesia de Jesús Maria. El col·legi que hi havia al costat el van enrocar, van fer el col·legi pel factor públic, però la Iglesia, a l'altar, és del Gaudí. El mossèn Martínez, el que porta la ministra, sempre ja fa anys que m'ha dit a mi, Josep Maria, no, tota la Iglesia del Gaudí. I a canvi, els llibres que jo he fet sempre, dic que és de la Ignasi Jordà Planell, arquitecte, tal. I hasta un dia li vaig dir, escolta, és més o menys de la meva. Dic, si ets del Gaudí, si vostè té documents, per què no publicar? No tinc temps. Jo li vaig dir, em passa els documents, ho he escrit jo i ho firmem els dos. Tu has vist el paper d'aquest? Bueno, i després, el vicari que va ser el bisbe d'Astorga. Per això el Palau Episcopal d'Astorga li va encarregar el Gaudí. I després, el Teatre Fortuny, ja sabeu, el Teatre Fortuny, el Circo, és una empresa privada, o sigui, crea una concessió perquè faci teatre, balla boca, el que sigui, tota la vida. I llavors també va limitar el Gaudí de fer el teatre. I llavors ell ja li diu, ui, no ve tant. Això va sortir fa 4 o 5 anys, a la Ciutat de l'Ona. El Jaume Massó, director del Museu de Reus, els historiadors fan això, la meva papers i tot això, els del mateix Gaudí, dins de l'Avento no participar en el teatre de l'inici de Natal, perquè estava afinat amb la seva feina. I llavors li van encarregar a l'arquitecte de Manresa, que llavors jo crec que era municipal de Reus d'aquella època, el Francesc Blanc Pons. I ja està, m'entén? Però el problema del episcopal, això ve a la mina anem passant. O sigui, si m'entretinguem de passant, si no sé de dimarts, ja veig. Això que us recordo, això? Això és la barana aquesta que he vist abans? Sembla que sigui un rebuncat, això. És una papal. Això és una mica de broma, però bé, passa. I ara també, de tot allò, passa la cosa, perquè aquí ja han sortit dos o tres tutus, que el que m'interessa és parlar de la bola de vidre, passa. Tot això és el passadís, la bola de vidre, la barana aquesta que s'ha convertit en allò, passa, una altra. El que jo hi vegi, ja dic, jo ho dic, és una cosa molt metafòrica, algú diu que la corona de les pines és Jesucrist, i això és la Verge Maria. Perquè això sembla com un solar, com si fos un mocador, això ja dic. Però bé, però metafòrica, el que sigui, i que passa. Ara estem al Teatre Metropol, i ara s'ha de triar el Metropol, passa. Però ara ja anem a una altra obra, o sigui, el millor, el més important és el Metropol. I llavors jo també dic que, a part d'aquestes senyores que he dit, les tres que ja he dit, de les Mudes Santes d'Espí, jo crec que el Metropó, que acabem de veure ara, també a l'Antonio Salcedo, Milani, catedràtic d'Història de l'Art de
del govern de Sílvia, que ha ajudat a la Batallaia, doncs va dir una vegada una conferència, va dir que un arquitecte que faci aquest propòl, encara que sigui seria que vagi fer aquest edifici, no hi ha pas a la història. Jo crec que és molt, molt fort dir això, però bé, però va dir. Bueno, aquesta casa, la casa Ximenes, la que estava a la via de l'Imperi, a Sabera, en baix de la Rambla Vella, cap al portal del Roser, per la part de mar, doncs a la dreta hi ha aquesta casa. Aquesta casa, el Ximenes, era un canal, just fixa sota dalt, hi ha JHS, Jesucrist, tal, i una creu. Bueno, tots uns altres grafiats, que ara ja fa 10 o 12 anys, dos arquitectes van fer restaurar un mica els esgrafiats, que ara tornen a estar un mica malament, però sobretot fixeu-se, i a pel·lícula. O sigui, converteix la barana en seients festejadors. I això ja hauria fet el Gaudí al Capritxo de Comillas. Capritxo de Comillas també hi ha això. Capritxo és un xalatet que va haver de restaurar, que portava els japonesos, i ara es pot visitar com si fos un museu, i pagues una entrada o que sigui. Sí, passa. Més, passa, passa. Un detall del... passa un altre, un pitjor. Passa. Això, mira, és una foto que jo vaig fer jo. Allà a la porta per entrar a la casa hi havia com una mica d'un forat i vaig ficar la màquina i veia, mira, amb l'escala i ara inclús la... Ara diuen que són de 3 germans, diuen que els estan ben clar, però ben passat. Un foto és això d'aquesta guinita. Una trada del pitjor. Passa, passa. Ara aquí, aquesta, doncs el Pujol, això és el Pol Unió, els carmelites. Però si fixeu a dalt, a sostre, hi ha el Cambril, que va ser un concurs que es va presentar ell i també el Martí. I el que li van adjudicar el Pujol passa per aquí. Està molt malament, això s'està caient. Passa. Aquí hi ha colors de veritat i colors de rossor. Hi ha el Montlió, que és l'obra més important que té aquesta, dels carmelites, que és el Tarragona. Va ser municipal una temporada, després va anar a Tortosa, Tortosa va fer l'escorxador de Tortosa, que ara és el Museu de l'Història, al costat hi ha el Mercat, el riu Ebre, i una mica més avall el Museu de l'Història. I després se'n va anar a Terol. A Terol, la gent que els interessa el modernisme, hi ha una ruta de 1025 edificis tots del Montlió. Que dos o tres podrien estar places a Gràcia de Barcelona, el Torico i d'altres. Però del Montlió també m'agradaria dir una cosa. Fa 15 o 20 anys, a Reus, el moment aquí muntaria en casa de les Pere Marques, en casa de Joan i casa avui, alguna cosa més, tot el més, avui ja sabem que tot és el Pere Casillas Tarrats, que era l'arquitecte municipal. Però, abans, era del Pol Montlió. Què passava? El municipal, el Pere Casillas era el municipal, no podia fer. Aquí firmava un company de carrer. I a Terol passa el mateix. I a tot, ho firmava el Pere Casillas i ara va al poble. Això funciona així. També hi ha aquí l'Oral Gaudí i tot això que s'hi ve aquí d'allà. També el Gaudí va introduir un projecte de façana de Sant Pere de Misericòrdia. La Sant Pere de Misericòrdia, la patrona de Reus, com Sant Pere, el Sant Pere. I llavors, els poders fàctics li van adjudicar la reforma aquesta de la façana, hi ha dibuixos del Gaudí, el Pere Casillas. I ara Reus lamenta que tinguin res del Gaudí a Reus. Ara l'altre és que després hi ha la capella de Sant Francesc, el que és Sant Francesc. Quan entres a la Iglesia, Sant Francesc, que acostuma a estar bastant coberta, que és el que sigui. Sempre el d'aquí, a vegades coberta, encara que no se li ve missa, el que sigui. I a la dreta, quan entres, a la segona o la tercera, hi ha una capella que tota la decoració del sostre, la lampada, tot és del museu. Ei, passem. Se passa. Aquí és una falsa, una fornícula, no em sembla. Passa, passa. Passa més. Ara ja anem al gremi dels pagesos. Aquest és l'escut. Que hi ha el gremi, que està amb uns panells que tenim, hi ha tres de tres vides per ficar el cim pasqual, o ficar un gerro amb unes flors. Penseu que a la iglesia de Sant Llorenç, a la catedral, únicament s'obre, doncs, molt poques vegades, l'any, i jo ho sap, i jo ho sap, ara l'altre dia per Sant Gira, la nit
de Nadal a fa missa, que aquest any per primera vegada jo estic a la junta del gremi a fer a les 8 de la tarda, a les 12 es fa la catedral, a la Mitjabuena, i llavors, doncs, passa. Tenim un patrimoni, és de les poques iglesies, que la propietat no és de la iglesia, és del gremi. Aquest any hem celebrat 700 anys, 700. A l'altar, en tot, tenim els misteris, el de Sant Sepulcre, que és el que de Sant, el professor de la Sant Santa, i el de la Pietat, és passant, que no sortirà també de la Pietat. Sant Sepulcre és una peça, el president, quan era la Guerra Civil, va agafar el fer-lo i se'l va emportar a casa. I el petit del menjador va parlar. I quan se va acabar la guerra, el sacudisme, després, també per la guerra, es va acabar tot el que era la carrossa, diguéssim, tota la urna, i després el pujol va tornar. I fixa't també la quantitat que això anirem veient ara, a mi que veiem coses de diferents iglesies del pujol, doncs una quantitat de cal·ligrafia, tot en llatí o en català. Passa que això. Bueno, la verge, el pujol, l'arquitecte li va dir el partícer i el escultor. I vull que la cara de la verga sigui a la meva dona. I ara, a part de l'Eglésia, i posar quan a la Catalunya, que és un passatge que es fan els diumenges, organitzat pel Museu d'Història de la Ruta Modernista, els demanen al gremi que s'obri el gremi allà, tornant que s'obri allà a sortir, perquè no tinc claus, però me les deixen, i els altres de la Junta, que després tenen claus on que sigui, que van sortir. Llavors a dalt tenim un espai de part de l'Eglésia, a dalt, a la segona planta, doncs hi ha una mica de museu. Llavors veiem, hi ha la foto de la dona del museu, de l'arquitecte, són clau de les paraules. A ser. I també una cosa que va fer el museu és la bandera del plàstic, també, i altres coses dels panons, de la bandera, que ser. Un sagrari que estava a Tarragona, a la iglesia dels Agustins, dels Clavatians, no? Sant Agustí, ja no hi ha els carretians, com tampoc no hi ha els carmelites, i segons quin entès se la van endur i la tenen al bot, que és el que tenen al centre de Catalunya de tota la seva vida. I l'altre sitge està al Sagrari, perquè hi havia un col·legi al carrer Gus, quan el van debutar van fer un nom, i el tenen a l'església del Sagrari de Tarragona. Això és un sostre de la foto més vella bona. A Tarragona hi havia el corralot aquí de Sant Magí, a la catedral, al costat de la Gessona, doncs a Carrequer, que hi ha el mossèn Tomàs, i a la dreta hi havia les obrades. Ara hi havia altres monges, però no són obrades. Però la capella, el sostre, que són, a veure, això depèn del bisbat, això no sé què és el bisbat, i llavors, per mares solteres, o dones amb problemes familiars, el que sigui, amb crios, doncs aquí queda com un centre de cuina. Llavors, el sostre d'aquesta capella, que és una cosa que cal, doncs el sostre passa la foto, que també hi ha una mica en aquesta que es veu més bé, doncs tot això també és el que hi ha. Bé, ja m'ha deixat que hi ha acabat la Tarragona. Bé, passa. La meva família, la família Guirolar, hi ha les tombes, la família Guirolar, el cementiri, i l'altra, la que veia la foto, que la veu fixació, tot el tema de les lletres, el modernista, el modernista. I després també la família amb els ells, amb C, a la plaça de la catedral, a la capella de la plaça. Ara hi va ser, porta Joan Julià a l'interior, comencem a la taranja, bueno, la casa de Xatrón passa. Bé, és una casa que està al terreny de l'Arnaval, amb tot això és del Pujol, bé, allà on ve les... tots aquests dibuixos, bé, i pos aquí, aquí, que no es veu, i a les inicials, J i la X, Xatrón, Josep Xatrón. Passa, passa. I dins de la casa del menjador també hi ha el sostre i el moble, que són també dissenys del museu. El MNAC, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, doncs hi ha mobles, això sí que es quedarà bé. Tot l'arxiu de plata, tot que sigui, que ha sortit una mica al final d'any, ja també és enrere de la premsa, tots els plànols que hi ha al Museu de Tecnologia de Barcelona, de la Mala de Catalunya, tot això vindrà el dia que Tarragona tingui el centre de museu, vindrà a Tarragona. Passa, passa. Constantí, la pròpia Sant Feliu, la
coses que siguin contendres, quan una de les hi crec, a més de la també som el parròquia que és a Sequeira, que també fa 3 o 4 anys, el va tornar cada 5 anys, el que sigui, se'n sobra el sostre, el que sigui, i ara ho tenen tancat. Quan hi ha algun funeral, tenen que anar a un centre cívic, a l'Ajuntament, o a la cooperativa, allà se li donen coses a l'Ajuntament. I si hi ha molta gent, va anar al pavelló esportiu, passa a casa. Llavors, dintre, ara hi ha una foto d'un llibre, passa a casa. Però hi ha 4 coses, que són disseny de la reixa, de la capella del Santíssim, i davant. Això són protagonistes, no són de l'Ajuntament. Si això ho ha donat alguna bota o algun àpat, és el bastó al costat de l'aeroport de Reus. Passa. El casino, el mateix el carrer principal, passa. El operatiu agrícola, i després una altra cosa, que va anar una carretera allà molt entre el poble i el poble, però vaig trobar una ressuscitat amb massa arbres, passa. Aquí s'ha torre, eh? Això està a la boca. Aquí s'ha torre, ja no veurem un detall de la foto de dalt, passa. Ara va lluny, l'ermita del Roser de Vallbona. Bé, quan passaves, jo que vaig estar a Puta de Guaix, no seguits a l'ESP d'abans, un cap que sembla que fiu Josep Maria Fàbregas, no es va, entraves a Vallbona, quan ja sorties per anar cap a l'Ara, sí que hi ha la circulació. No sempre veies això, per l'ermita aquesta. Ens fixeu a la façana, tota la filigrana, i ara, que ho han fet molt bé, ja fa 3 o 4 anys, aquí a l'esquerra, hi ha tota una zona que va inaugurar, que viuen al Parc Pujol, de la Colla Pota Magarrà, i també trobades de colles centralistes, o que siguin el Parc Magarrà. Passa a casa. Veiem diferents fotos, però aquí el més interessant és passar. Les parets, els arrambladors, les parets laterals, els seients, però aquí el més interessant és passar. Sostres. Això, els paviments. No hi ha cap rajol igual o una volta. Què és passant? Aquí hi ha uns peixos, eh? I coses de fruites, vegetals, què és passant? Arquitectus, Pujol, hi ha aquest Pujol, és a dir, en vertical, amb el compàs. I el mànec del compàs, per fer la circunferència o el que sigui, d'una mica la taula de Tarragona, que després es veu amb altres rajoles, exclusivament passa. Més per lluny. Passa, passa. Aquí la taula de Tarragona. I tenia molta... sempre amb caràcter de vell. Tarragona venia per coses, amb llaures o el que sigui, però hi va viure més a Sant Cant d'Espí de Barcelona, el mes passat. El sostre, una mica la taula tallada, darrere del presbiteri, i una mica el sostre. Bé, quins colors, amb els llocs de tota l'estructura del sostre, és això. La Secuita, aquí està vell. Suposo que ja esteu al cas, la Secuita és el municipi, que és on està la estació del camp de Tarragona, de l'AVE, però després hi ha 3 pedanilles, Punyoles, Argilaga i Vista Vella. I aquí és l'única església que ell va començar de zero i va acabar, i la va veure acabar. Cosa que aquesta que acabem de veure de Vita Roser, que era mitja vol, del segle VI, aquí sé, i va anar a l'edat, i va fer les reformes que va acabar amb la llibre. Aquesta la va començar de zero. I a part d'aquesta, perquè va ser una... com una... com se diu això? El poble... bueno, el poble se va tenir tan a missa la Secuita. No res, ja, aquest i l'altre. Llavors tenia interès. Llavors també va haver una promesa que havia fet, llavors quasi pràcticament els materials i la malaura que sigui, doncs va ser tota també fruit de la població que després va passar, sobretot també amb el fer. Però aquesta és una... és quasi la façana, la pedra seca, tant dels conreus d'aquí del territori, doncs aquí és pedra sobre pedra, no? I no és passant. Vull passar. Allò que tot ens fa, que posa dalt el campanar, i aquí ho veu més bé, i ho he pujat. Uns quines visites,
vista. Moltes pintures, moltes coses. Aquí, bueno, aquí poso una filla meva i es va casar aquí. Una filla gran. Nosaltres també ens hem casat, però no. Una altra fulla, eh? Agustí. Agustí, un altre de casa al Faristol, no? Que ha sigut una boda civil. Si una filla meva es va casar amb un nebó. Una boda de l'Agustí. Vinga, està sa. Interiors. Aquí no tinc cap foto, però hi ha unes lampades. Queden allà unes de llets de conserves, i que les aquestes, doncs, en lloc d'anar, vull dir que es parla tant de reciclatge, doncs ell ja fa 5 anys ja ho feia. Llavors agafava una altra la llarga i llavors es feia una altra. Passa. Aquí no es veu, però, per exemple, en canvi això, els palets del material que portaven de la construcció, doncs després ho va convertir en la barana del toc. Ara aquesta il·lícia, també, així com la vam fer que sempre cada il·lícia hi havia segur, aquí no, aquí, de Pasqua a Rams o que sí. Però en canvi ara ha estat fet que ja han començat els dissabtes de la nit, a les 9, que ja porten 4 o 5 anys, fan concerts dintre de l'Iglesia. Per tant, què heu de veure el que sigui de la d'això, del concert, i llavors, per tant, doncs, és l'ocasió, aquestes coses que estan més tancades cobertes, doncs, pugueu veure. És passat. Això vull que parlar aquí, passa des de la veritat o quatre coses, que és la casa que està vista en la privada, però és un contrarrista total, no és el que us ho veig, torno a dir, és el que mira, les tinc, a vegades són un tipus de conferències, doncs també fa conservatisme del poder fort, passa des de la veritat. Aquest és el que està en la privada. Ara ja anem als pallaresos. Els pallaresos hi ha molts altres. Casa Bonfruy, la Bonfruy d'Ajuntament, Casa Andreu, la parròquia, també hi ha quatre coses, i aquí les cases, la Sorrent i Fortuny, però la joia de la corona, heu estat a Casa Bonfruy dels Pallaresos. Casa Bonfruy es visita una hora. Una hora, però ho tenen ben muntat. Ara, aquí no vinc ningú. I la mestressa la comporta, tira amb els seus pares a casa, i així que explica que les petites estan aquí molts anys vistint, però ara ja està vistint al costat, i ja pobra, quan hi ha les visites, i si hi va un grup entre setmana, també el conec. Però té ben organitzat perquè tu entres per aquesta porta, entres a la dreta, hi ha una escolaçada. Llavors ja te'n passen un vídeo de 7-8 minuts. Està ben fet, és correcte, sobre un jou i coses. I després te dona un paper, i sala 1 o sala 2, i totes les habitacions ja numerades. I tu vas seguint, perquè com si estigui en un museu, que és un paper. I si no, ja te fa l'explicació. Jo l'última vegada que vaig anar va ser una cosa organitzada pel meu col·legi professional, que em demanava que era una feina d'això, no sé què, perquè vam anar amb dissabte. Bueno, que vam veure això a les 10, i després vam anar a Nistavella, i després a la vida de José Bomba, que és com un debatí, això es pot fer. Podem fer ja que hi ha més lluny, que necessites la tarda, és passat. Aquí es vol espectacular, tot aquests colors, podem estar pels colors, aquests blaus elèctrics totals, que hi ha àngel, que hi ha dalt de tot, com si fos un campanar amb el seu parellet. Més passant, més passant. I en canvi, la façana que dona al sud, que això que sona la porxada, doncs talla la vinya, després talla la vinya, el que sigui, i aquí després veurem amb alguna foto d'algun llibre, doncs aquí hi ha totes quatre pintures que corresponen a les quatre estacions de l'any. Aquí és el tardor, l'hivern, primavera, l'estiu... Què és passant? Aquí també és una fiesta, això és un lateral. I això s'hauria de restaurar. I fora, al carrer 40, hi ha doncs aquestos safarejos. I llavors aquí també hi ha com uns sants parabòlics, però que els poden marcar els safarejos que hi ha. I saps què és l'home? Em vol dir això de la porxada? Aquí està fora, allà ho fan bé. Tot això ho feia bé, i després aquí, si es fixeu tot, a mestres dels pagesos, doncs fa les seves filigranes com escultòriques. Era poc creatiu el Mosalès, però poc, poc, poc. I poc gran dibuixant. És passat.
ja quan puges, hi ha una vista espectacular de la zona aquesta, de dir, dels pallaresos, tota l'escala. I després també té coses així molt... això, la teulada, mira que hi ha aquest porró, un volat, i també hi ha molt... és surrealista, és una mica com si fos el Dalí. Doncs aquí, això és una foto d'una vida, això són les pintures aquestes que hi ha a les quatre estacions de l'Ampic. El centre de Jujol era l'escola. L'escola, i avui dia hi ha la biblioteca, no sé si esteu al cas, que porta dos anys, aquest any no porta dos anys al tercer, hi ha una moguda del Jujol que es passa per la terra, al seu patrimoni de la humanitat. Uns jo dic que són de la Champions, i la de la humanitat, van molt bé, de l'UNESCO va molt bé, però en canvi els altres, el modernisme, el patrimoni de Lleida de Tarragona, ja és més com si fóssim un museu de tercera o de regional. I en canvi, aquí, a part de la... aquí els pallaresos, l'any passat van fer cada dimecres conferències, 60-70 persones, i el primer cap de setmana de novembre, una festa, la gent vestida de l'època, etcètera, etcètera. I això ja porta dos anys festa. I ara això, la biblioteca, el centre de Jujol, bueno, va ser l'Ajuntament, l'escola, el que sigui, i ara quan hi ha biblioteca, hi ha l'escola nova, etcètera. Això són les cases de Fortuny, la casa de la tribu Fortuny, la casa de Fortuny, passa, passa. Són coses que hi ha dintre de la iglesia, és el que canaloga, d'alguna altra tot aquella dibuixa dalt, una làmpara, dintre d'una capella, i és passant. Trenau, l'ermita de Déu del Corre. Trenau és un poble que de 700 habitants, 600, per exemple. Amb alguns, com aquest, i després també ho veurem un fer, doncs hi ha així com uns rètols, els panels que escriuen una mica la vida miracles de l'ermita. És molt petiteta. A veure, aquesta... jo aquí he sigut professor, li poso un 5 a provar-nos l'ermita del Roser, no? L'ermita del Roser, li poso un notable i després, quan estaré a la roda de Barà, aquella obra que hi ha, li poso una matrícula de l'ermita. És per fora, molt senzilla, molt petita. Però sempre, els sostres, els laterals, sempre pintures i tot, sempre, sempre, sempre. Les aquestes. Aquí també una mica de cor, aquesta és més petita, més aquí caben 40-50 persones, com a fi només, i canvi la de la mitjana de l'Ocell de Vallvallé i el Pla, cabe 85 persones, i bé, o més. I sempre, coses. Eclesiàs i religioses. El gràfic, a l'ermita de Loreto, que està a 1,2 km, doncs hi ha una escultura molt original. Sembla una serp, que sempre també hi ha una altra, una sala d'espai, que hi ha una foto que també està diferent dels dibuixos que va fer, que és l'únic allà, que el museu allà. Però quan hi ha una conferència d'aquestes, que el Campo Vidal, germà del periodista, ha fet un documental preciós de 35 minuts sobre Jujol, Gaudí, no gens de l'arquitectura, i fica primer Jujol, cada Jujol, i el Gaudí, no gens d'arquitectura, doncs va veure una persona dels pallaresos, perquè també ha fet, a la casa també moltes coses així, modernistes que diuen, oh, mira, hi ha gràfic, hi ha una cosa del Pujol, bueno, i aquí, això hi ha un brollador que ara està a l'ermita, i tot això, però quan es veu, hi havia un estant, i quan es va fer aquí, ho deixo. Bé, anem a Montferri. Bé, a Montferri, jo recordo la primera vegada que vaig anar allà, això, quan hi havia tindre 35 anys, planta baixa i tot ple d'eus. Quan se van acabar els diners, doncs van estar 30-40 anys.
i fins que va ser alcalde un que es diu Jaré, i el seu germà, missionero comoriano, Josep Maria Jaré Coca, Jaré Coca, van ficar el fil a l'agulla i això va intentar. Van implicar el poble, van fer vindre el Pasiolà, a Barcelona, que va ser el primer director de la Càtedra Gaudí, i bueno, i llavors també amb la benedicció i l'ajuda econòmica de la Diputació i el poble, que també les famílies, per acabar de treballar, que doncs anàvem a treballar, perquè està, hi ha un turó, hi ha un turó de tot el poble, i van acabar de fer el santuari. I aquest mossèn, que té l'edat de 7 anys, l'altre dia va presentar, mira, jo no he vist, bueno, vull dir, quan fas conferències com ara aquesta d'avui o el que sigui, vas col·lar 20 persones, 30 persones, no saps mai, a Tarragona igual, a la Casa de la Cultura, al Col·legi d'Arquitectes, a la Biblioteca Pública, o que sigui, te pots trobar de tot. Doncs va presentar el llibre, que si un vol saber d'on ho fer, tens que comprar aquest llibre, i a més aquest llibre, l'altre dia també va presentar el Círculo de Reus, doncs, perquè ha tingut la col·laboració, l'empresa, o que sigui, vine, està molt bé. Però quan va presentar a Tarragona, que va vindre el Pujals, i després va anar a Reus també una església, no sé què, o un col·legi, que li deia si que era 25-30 persones d'església, dels Caputxins, però Tarragona, la Gràcia Caputxins, sabeu quin és, la l'avinguda de la Rambla Nova, abans d'arribar a la Càmera de Comerç, quan puges, doncs a l'esquerra. Hi ha una església que ara és, li diuen de que hi ha també, hi ha uns, quan es fa que són, això depèn de les parts de la església, doncs del bisbat, doncs hi havia potser 250-300 persones. I ell va estar allà a casa nova firmant llibres o el que sigui, per discurs. S'ho munta bé, també, que va ser el migdia, el dissabte al migdia a l'Otge, i després també hi havia una mica de pica-pica, quatre patatetes, cava, vermut, no sé què, no sé quantos. I l'altre dia el Círculo de Reus també va deixar. Però és un llibre molt complet. Història de tota la quan se va parar, perquè es va parar amb els senyors Matos, planos, fotografies, però bé, és el millor de la mica aquesta, és la que ha fet aquí. O sigui, no s'ho treu mai a dir l'alcalde, això estem parlant ja, si això es va acabar abans de la Guerra Civil, quan es va parar, i fins als anys 80 van tornar a reemprendre, i van estar 10 o 14 anys, construint i acabant, dins, fotos. I a més, quan entres a l'Eglésia, allà tens uns baixos, que eren tres, i allà ficant el ciment, l'aigua, l'arenilla de les màquines de vapor de Salomó, per com si fos el ferro forjat o el que sigui, per les estructures de ferro forjat, doncs allà també per tindre més solidesa. Doncs feien allà, doncs, gent que no era paleta, doncs allà, doncs allà, aquí guarda encara els baixos aquests, hi ha alguna foto que està una mica confusa, fa setmanes, però aquesta és guapa perquè és agitada, és com si s'hagués fet el control. Per ser el llibre que tinc jo de la casa que va ser tota la policia, doncs s'ha fet de fotos de prop, del mercat de Tarragona, de les Teresianes, de la Piramata de Reus, Casa Navàs, el Montferro, fa setmanes. Aquesta és la més important. Fa setmanes. Passa. Aquestes peces, fixeu aquestes, aquí, veieu, això és un cor, és un cor, allà tenia un moll, i després hi ha l'altre, aquestes, que són ja com si fos una cotxada, que bon, doncs ja tenia, i ho van de fer, i ja passa res. Aquí hi ha els catenaris,
podíem dir Ruta de la Costa o Ruta Marina. Ferran, Ferran és Tarragona, Ferran. Quan ja arribes allà a la Mora, al Tamarí, a l'autobús de Tarragona, al 12, si l'agafes a la plaça Imperial no fins que anem a l'estima, l'agafes una hora i quart o ben mitja, perquè fa totes les parades són dies que ara. Doncs hi ha aquesta casa, a la plaça del Castell, que hi ha un castell, doncs allà al Ferran. Llavors té un municipal que hauria de passar per la Marina de Gallà i tot el... Va, va ser una sorpresa. On està? On està? La iglesia, a dintre, passa que aquí sí que hi ha unes fotos interessants. Hi ha tres coses. Passa, passa. El sagrari. Fixeu-vos, el sagrari és una ensulfatadora. Vale? I fica els encavalls. Jo tinc alguna foto, en aquesta jo ho veieu. Aquí hi ha la plata, aquestes fotos són aquestes. Algunes fotos que passo són meves, altres no. A les guapes, guapes, que algunes estan molt bé, són de fotògrafs professionals. Però aquí, quan obres el sagrari, també per dintre se t'ho pinta. Però aquí és el que es passa, un detall dels angelets. Lindo, eh? Però aquest sagrari, te'n vas a la Can Negra, a Sant Joan d'Espí, també fa prou una cosa d'aquestes, te'n vas a Vimbodí, també, totes les iglesies, el sagrari, menys els altres, el Vigil de Raura, aquestes no són. I ara aquí, el batisteri, que és una cosa molt rara, perquè hi ha unes escoles, llavors fa mal estar, llavors una tapa i fica la llum, les luminàries, les llànties, però també és molt original. I després aquesta iglesia que és Santa Magdalena, passa a casa, i Santa Magdalena. Aquí va fer ell, perquè el pare estava a Santa Magdalena. A Tarragona, que aquí no hi passen els estudis, hi ha tres sants. Quan hi ha l'altar, que si en la vida del presbiteri hi ha tot un retaule barroc molt interessant, si posa fora la iglesia hi ha una placa, que parla de dir-ho el pitjor, també parla del retaule que és el bar restaurant on està aquí veient. Però a l'esquerra hi ha tres estatues així, de l'escola Botina, i què hi ha de pintar? Els de pintar-hi. Sant Llorenç, Sant Antoni, Sant Cid. Creixell. La parròquia. Llavors, a partir d'aquí, tot a partir d'aquí, va fer tot això. Llavors va ficar baix quatre sants, quatre escultures de sants, Francis d'Ars tots, amb aquest usades, així mig parabòlics i catalanes, a la casa. I a dalt de tot, hi ha el panell amb el lleó i una creu. Aquí és el lleó. Jo si vaig aquí fer, poso la creu al bé i el lleó al mal. Hi ha un arquitecte, la Mònica Sants, de Creixell, està entre Creixell i Barcelona. L'any passat va haver tot un dissabte, des de les 10 del matí fins a les 7-8 de la tarda, tot una jornada a Creixell, al Cal Cavaler, que és un recinte municipal i que està molt bé, a l'escola ja fa que funciona, tot una jornada sobre els càrrecs. Jo ho vaig veure anunciat, però hi havia, jo no la coneixia ja en aquesta ràdio, però tinc relació amb els 45, anys d'arquitecte, i que parlava sobre el Pujol i els càrrecs i no sé què hi vaig enviar. Una passada. O sigui, hi ha un moment. L'església de Montferri també és del camí dels càrrecs. Ah, també? Està connectada també. Doncs aquí aquesta explica tota una història, una conferència de 3-4 de l'Ordal, el que hi ha vingut al Col·legi d'Arquitectes, amb la setena jornada juliana que fem el Gremi de Pagesos per Sant Isidre, però com estem al costat del Col·legi d'Arquitectes i ja tenim una bona relació, doncs no ens passa la casa. I ara també, vull dir que també col·laboro amb l'Ajuntament dels Pallaresos de les Conferències,
doncs també vindrà a final d'octubre a fer una conferència. I t'explica tot una casuística dels càtars i sobretot dels quatre estàtues, que són tots franciscans. Va, vinga. I aquí, a fotre, tens que esperar que la tinguis bé, perquè esclar, no fa el vent i tens que estar allà a les 4, 10 minuts o concurs per fer la foto. Passa, passa. Roda la roda. Passa. Fixeu-se, ara veus aquí la capella de Mascarelles. Llavors la capella aquesta, i tota, diries una neogòtica, no? Petiteta, i una cosa petita. Hi havia els senyors Carreras, burguesos de Barcelona, però també tenien burguesos de Vilafranca, i tenien el Mas Carreras, el seu mas dels pioners. I a la finca de la finca, el mas no el busquis, el van derrocar, hi ha apartaments, turistes, tot això està a la part de la Tabarra i a la part de la carretera nacional a Munt i a l'any. Doncs, al costat, pràcticament, del tenis de Roda de Barà, l'avinguda Reina Fabiola, en la zona a prop del Sant Caietà, nosaltres aquesta capella. Aquí, a la façana l'únic que va fer el Pujol va ser pintada a la darrera de l'estàtua aquesta dedicada a la Verge de Lourdes i després aquestes dos elements escultòrics per fer la taula de raó, aquest dia aquí. Passa. I un detall, després també és interessant allò, el campan aquell, ara entrem a l'Ulisses, això passa. I entres, fins a l'Ulis de Trones. Va passar això, eh? Abans hi diria, li entrevint a mi, el regal, la trobadet, un cinc, vinga. L'altre, un set, per aquesta matrícula d'honor. Però tot, eh? I per visitar això aquí dintre, el pare de l'actual alcalde, Pere Virgili, era Virgili que estava allà al museu de la ràdio, que és el requeri de les claus, que va morir ara fa uns anys. I tenia un germà d'això, el Baltasar. Amb 14-15 anys va morir a l'Ujol, perquè el seu pare era el que va estar fent les obres aquí, quan li van encarregar, moltíssim això, que sí. Doncs el Pere Virgili, quan va dir, va vindre una vegada un grup de japonesos, i van dir, mai havia vist un espai tan petit, tanta creativitat, els sostres, l'espai, però una passada, perquè a més el Pujol, estem parlant de fa 5 anys, ja feia que els altars fossin de cara. Tots matos, aquí tots tenim la data de nit, no sé qual capellà amb elles, que és el plater. Recorda, després ara quan vam veure una escultura de tall del sostre, una mica, tot el que ja va començar a fer la mica de Roseta va dir, i ara aquí, i posa aquí dintre d'aquesta església, per allà té tot Pere Virgili,
estava en el moment que hi havia caixes de cerveses, de Coca-Cola, de tot. I el curiós del cas, la clau no la té l'Ajuntament ni la té el capellà. I si algú li demana fer aquí un pateig o alguna cosa, doncs no, aquí no es fa res, tot té que anar a la parròquia de dalt del poble, que passava la via, va al poble on està l'Ajuntament a dalt. Però aquí, aquí ja es fa la publicitat, que és de tot el poble de la ràdio, que hi ha algú que pot cobrir, si és un grup o el que sigui, o saber que fan, fan alguna activitat o alguna cosa, llavors no es pot fer això, no? Però si no és Simón,
i després l'altra setmana que va ser el divendres a l'Hospital de Sant Pau i el dissabte a Reus. Doncs, de moment, un tren que també no se sap, perquè va ser un gran polític, que sigui de la Lliga Regionalista, que sigui de la Presència, però... I també quan t'expliquen els historiadors, perquè eren quatre dies, que hem dit amb temàtiques diferents, quan estàvem tots pel tema de la història, de les bases de Manresa, i d'allà i tot això, doncs tant no es compta com que passava fa 100 anys, el mateix que està passant ara, de les relacions de Catalunya amb Madrid, el que sigui, bueno, el que sigui, no? Bueno, doncs ja està. Moltes gràcies. Va néixer el Pujol,
podria tenir aquí 17 anys, i una altra generació, Però bueno, però a Reus, jo vaig estar una temporada, bueno, encara estic, però un poc, i la família va morir de Reus. Un president que va ser dels fundadors, que està mort, va ser el fundador de l'Ajuntament de l'època del Franco, va dir, sempre deia que era un deixeble. Jo era un deixeble. I per mi, el Gaudí està fora de Reus. Després ja, un any contenit, Puig i Garafa, però jo sempre ara fico al costat del Gaudí. Que cada vegada es posa més en valor. Del Gaudí sol, i que jo crec que és l'arquitecte que té més bibliografia. Té, jo diria, 2020, quan l'any, mira, l'any que jo sempre dic a Barcelona hi ha dos moments. Les Olimpiades, l'any 92, i després l'any 2002, que era el 150 del naixement de Gaudí, també va fer l'any internacional del Gaudí. El comissari va ser el Daniel Giralda. Llavors, què es podia veure? Això de Pedrera, ara de publicar, el tenies. I a partir de llavors, doncs, la casa d'Alló, el moment del Gaudí, la casa Tarrada, les comissions de la Diagonal, últimament, fa uns anys, que es va morir la casa de la Pedrera, la casa Vicent, el carrer Carolines. La Llobonera es va obrir, però després l'Ajuntament la va tancar perquè també tenia que estar preparada per discapacitats, amb ascensors o el que sigui, tal, tal, tal. Però per mi, cada un, el Pergó és el Pergó. No puc tocar les Sant Pau sense Sant Pau. El Palau de la Música Catalana és una passada, no? Però per mi, la més passada de tot el modernisme, la cripta de la Colònia Güell de Santa Coloma de Sant Pau. Ja ho ha estat allà. La cripta de la Colònia Güell de Santa Coloma de Sant Pau. La Colònia Güell era la indústria tèxtil del senyor Güell. Llavors va començar perquè un sorprenent que l'escripta sempre tens que baixar de l'escalp i allà està a peu dret. I davant del que tens ara, s'ha de tenir aquí més baix. Va morir el senyor Güell i el fill ja... Però dintre, aquí no està ningú a la Polònia. Güell és aquesta, la cripta, una passada. És una passada. Està en una bona hora, no s'acabarà. Sí, sí, bueno, però la cripta és una passada. És una passada. Jo mirant que vaig estar amb la bona d'una cosina, de la meva dona, que es fa, doncs, perquè és un parell ja quatre pilars de la bastra i perquè hi hagi la bassa i un pic a pitell, agafa un bar i fa pam, pica, i un cap d'un quina. I després tota l'escriptura d'obra o que sigui, no passa. Però, o sigui, aquests arquitectes pintaven, feien escultura, feien forja, feien de tot. Ara un arquitecte no ho fa, això. Mira, no vaig començar, ara que he explicat el Roc de Tarragó, encara que ell era del 50, 57 o que sigui, jo vaig començar, i vaig començar a l'interior. Del primer curs, el Marino Carosa era dos grups, de 100 alumnes, 100 alumnes del grup A i del grup B. Que aprovava el dibuix tècnic, parlo, dos, tres alumnes al juny i dos, tres alumnes al setembre de cada grup, és a dir, una promoció. Jo parlo en tot, però ja no, vaig aprovar el càlcul municipal, l'escòlia de lineal, la física i el dibuix artístic. Vaig estar 3 anys per tenir quatre d'això. Vaig treure el tipus de literatura tècnica lliure, a casa meva som 5 germans, soc el pla, i també feia classes, vaig estar als Salesians de Sarrià, ja vaig estar al cap dels Caritics, vaig estar donant classes allà. I a l'Acadèmia Alpe, a l'EFP, allà a la Gran Via, entre el que acabé Maribal. Bueno, doncs, quan vaig aprovar lliure, per dir lliure tècnica, ja vaig passar a l'escola. Però vull dir que això quan expliques ara, que ja tenim l'escola de lliure d'aquí, bueno, és clar, això... Va passar o no passava? El veïnat, que és el Monquera, que estava al grup, anava a fer el veïnat de la trenca, estava allà sentat. I un, que jo recordo tota la vida, que és un lluny de guanista molt conegut, i un professor de Harvard o el que sigui, Busquets, que anava darrere meu, que era del Prat, com si el veiés ara, que recordava el físic, el tenir, el d'això, el pel·lícula dels psicòsis. Ah, sí, el tenir per això, que era un tio espavilat o el que sigui, doncs, bueno, ja està allà, ara es faria allà, ja, i després sí que la gent me deia, quan va haver curs uns pots, ja s'ha treu de tu l'arquitecte, no va passar, no va passar, doncs ja me'l va preocupar. Però en canvi després, i fent molt fi, encara que la meva vaca havia de tenir que haver sigut periodista. Però bueno, jo els 15, no, jo els 15,
Jo cada setmana, aquí no sé si arriba o més. Adéu, bona tarda. Cada setmana escriu. Adéu, adéu.